país, que surti de Catalunya, doncs crec que és indispensable i ens ajuda a donar a conèixer la nostra lluita, la nostra causa. No, doncs, agraïts nosaltres i molt, molt contents que al cap de 3 anys i mig doncs, puguis estar aquí, aquí a més a l'Equador i tens família, Sí. aquí Sí, tens. sí. Fa un moment t'he enviat els records de la teva cosina Sí. No, a casa. tinc molts cosins, oncles ja tots són morts i malauradament la meva mare va morir ara fa 3 de juny, fa poc temps, no? I poc temps, inclús abans que jo pogués sortir de la presó, 20 dies abans que pogués Sí, sortir sí, de la sí. presó. Però bueno, sí, conec l'Equador, em sento, lògicament tinc sang del país i és un país que m'estimo, que segueixo, intento seguir doncs, tota la seva actualitat política i bé, escolta, doncs encara ho dic, estic més a prop vostre, malgrat la distància, estic molt i molt a prop. Tu venies aquí de petit, no? A passar les vacances. Sí, havia vingut, sí, i ara fa molts anys que no hi, per diferents circumstàncies, no puc anar a venir. Però sí que hem mantingut els contactes amb la família també hi han vingut bastantes vegades per Catalunya i coneixen perfectament doncs, la problemàtica. A vegades no sempre fàcil, no? Jo recordo quan era més petit, totes les primeres vegades que venia i l'entorn familiar els hi costava entendre això de Catalunya. Ja estic parlant les primeres vegades, havia de ser sobre els anys 70 i poc, no? 76 o així, i no ho Havies entenien. après a muntar cavall aquí a l'Equador. Sí, a totes aquestes coses que habitualment aquí no es fan, no? Bueno, és un altre estil de vida. I, bueno, doncs diguem que sí, de fer activitats que habitualment aquí a Catalunya no les faig, sí. Per cosa, és molt diferent la gent, no? Perquè aquí fins i tot, jo recordo que l'entorn de la família o dels amics dels meus pares, de la meva mare, vaja, de la meva mare, els agradava dir que provenen de famílies espanyoles, no? I quan, precisament, nosaltres deien que nosaltres no hi teníem res a veure, que més aviat, doncs no ho entenien, no ho entenien, els hi costava entendre. Però jo crec que hem fet llavor, una mica de llavor a la família, i bueno, jo crec que vosaltres també ho hem anat rematant, i crec que cada vegada s'entén més. Ara, fa pocs dies, ja hi hagia unes declaracions del president de Mèxic, per exemple, d'una contundència important. Jo crec que fins fa poc era impensable, però jo crec que és un sentiment bastant estès ara doncs de reconèixer doncs, el paper que va tenir Espanya en el genocidi de les cultures de Sud-amèrica. No? Jo crec que això és una cosa que s'ha d'explicar i que a vegades que jo els deia, escolta, si vosaltres veu assolir la independència, ens hauríeu de recolzar, perquè també és el que volem nosaltres. No? Vosaltres ho veu fer, no? Doncs ara ens toca a nosaltres. Bueno, però són coses que jo crec que s'ha d'explicar i la gent acaba entenent. Sí, tots ho hem viscut que costa una mica, això de la madre Sí, pàtria. tira, però, bueno, però jo crec que cada vegada també hi ha més gent que està més atenta a aquests canvis. De fet, com et comentava, amb el cartell havien posat que parlaries del llibre de Togues i Reixes i de l'indult, però senta't lliure de parlar Sí. llibre, eh? No, jo amb els dos llibres, a veure, el segon, sobretot el Togues i Reixes, Tinc el de presó. exacte, aquest és el primer, sí. Aquest el primer, a veure, jo quan vaig entrar a la presó, des del primer dia, uns dies abans, de fet, prenia notes perquè vaig imaginar de seguida que això aniria per llarg i després vaig pensar, escolta, viuràs coses interessants i val la pena que les apuntis perquè si no te'n recordaràs. La idea no era fer un llibre, ni molt menys, simplement fer anotacions del dia a dia que jo anava vivint. El que passa és que jo vaig passar les meves notes amb algunes persones perquè les anava traient de la presó, per si de cas, dic, doncs, les vaig traient de tant en tant, i algunes persones que ho van llegir, home, diu, això s'aguantaria com a llibre i ajudaria a explicar només la vostra situació aquí, també la vida de les presons, com són, com es viu, etc. I, bueno, doncs després de pensar-hi vaig pensar que podia ser un document interessant. I aquest és el sentit del primer llibre, que té una forma molt de dietari. No? Explico el dia a dia, com ho visc, les visites que rebo, el que sents,
Els llibres que llegeixo, també faig comentaris sobre els llibres que llegeixo, les impressions que vaig tenint, els mals moments que pots passar, els bons també, bueno, diferents coses, no? I, no sé, és una vivència molt personal. I el segon ja està més enfocat de cara al que seria el judici, no? Des de que sortim de Lledoners, de la presó de Lledoners, la preparació del judici i els 4 mesos de judici i la nostra vida sota del real. Bàsicament és això, el segon llibre. Déu-n'hi-do. Tot el que aquests 3 anys i mig... Sí, sí. Donen per molt, la veritat és aquesta. Però sobretot és perquè descobreixes un món nou, no? Jo desconeixia. Jo havia visitat presons quan estava com a regidor de l'Ajuntament de Barcelona, havia visitat la Model abans del seu enderrocament o de la seva... des que la cuidessin. Però, clar, una cosa és viure unes hores allà dins i una altra cosa és viure el temps que m'hi ha estat d'altres. I, bueno, doncs, te n'adones doncs, que la imatge que tens a les presons és molt diferent a la realitat. Estàs molt basat, molt influenciat en el que has vist a les pel·lícules, el que has llegit als llibres, i bueno, doncs, dins de les coses dolentes, que n'hi ha moltes, també hi ha de positives, i veus molta humanitat, trobes bones persones, gent que et vol ajudar. Jo crec que nosaltres arrossegem uns excessius prejudicis. Jo entrava amb la idea de que, escolta, aquí ho passarem fatal, i inclús recordo que el primer dia, que hi ha com una comissió de benvinguda a cada presó, que t'explica una mica les normes de funcionament i que et donen 4 dades, i els vaig veure molt amables, no? I la meva desconfiança era dir, escolta, aquesta gent ens estan enganyant, i així que puguin, fotran les 4 coses que portaven. I és aquesta idea, no, i al final no et passa res, perquè és gent que està en la mateixa situació que tu. Normalment la gran majoria és gent de la qual et pots fiar i que tots estem en la mateixa situació i ens ajudem a l'un dels altres. És l'altra part del que veus. Però sempre he intentat explicar que, malgrat tot, nosaltres som gent privilegiada, perquè la nostra situació és molt diferent, tenim un reconeixement social, fins i tot quan érem a Madrid, era molt diferent. I hi ha gent a la presó doncs, que no té aquest reconeixement social, que no té família. Nosaltres hem rebut milers i milers de cartes durant aquest temps. Hi ha gent que no rep ni una sola carta, no té a qui trucar, no el vull anar a visitar. Hi ha gent que pateix molt, no? I és una altra cara de la presó. No és la que hem viscut nosaltres, insisteixo, però també existeix això. No? I aquí també la nostra feina, especialment jo a Madrid m'hi vaig dedicar molt a intentar ajudar aquesta gent. La gent que no tenia recursos per pagar-se un advocat, que els advocats d'ofici tampoc acaben de fer bé la seva feina. Bueno, intentava ajudar amb aquestes coses tan bàsiques, però que acaba unint-te molt a la gent. Gràcies. No t'he presentat, però és que no fa falta. Bé, no, sí. Un petit text. Doncs el Quim Forn Xarello és advocat, una llarga trajectòria professional, política i acadèmica. En l'àmbit polític has estat molts anys vinculat a l'Ajuntament de Barcelona, primer com a regidor de Convergència, que recordo que et van trencar un braç l'any 2000, que eres regidor, per defensar justament la policia. El dia que hi havia la desfilada militar, hi havia una desfilada militar a Barcelona i bueno, la gent vam anar a protestar contra la desfilada i bueno, diuen que els policies que estaven allà eren similars als de l'1 d'octubre, devien ser els pares del de l'1 d'octubre. L'any 2000, dius que era això? No, jo no recordava l'any. Sí, ho estava revisant, sí. Sí, sí. Però Déu-n'hi-do, i que ni dir-los que era regidor ni res. Ja. Ah, no, al contrari. Sí. I bé, i després també com a primer tinent d'alcalde, amb l'alcaldia de Trias, i ara va ser escollit regidor per junts a les darreres eleccions municipals. I el juliol del 2017, justament, va ser nomenat conseller d'Interior, que per això després vas passar els 3 anys i mig a la presó. També, com a molt, molt breu presentació, soci d'honor dels casals de l'Equador. Sí, sí. Tinc la placa aquí. La tinc. És res. Molt benvingut. I, no ho sé, com heu viscut això de l'indult? És un moment, suposo, que de molta alegria, també. Sí, primer amb escepticisme, no? Perquè
que nosaltres notícies de que havíem de sortir, com aquell qui diu, des del primer dia que entres a la presó, diuen, ui, això durarà poc. Al cap d'un mes d'entrar, uns quants van sortir i els altres ens hem quedat a la presó. Després alguns deien, no, volen que us volen castigar i volen que passeu el Nadal, però després del Nadal hem de tornar a declarar, tranquils que ja veureu que bueno, hem de declarar i no va passar res. Fins que acabes prenent consciència que això va per allà. Llavors, totes les vegades que ens han volgut dir, escolta, hi haurà un indult o hi ha una modificació del delicte de sedició, hem estat molt prudents nosaltres, perquè no ens agradava que es creixin falses expectatives, perquè després d'això a les famílies els hi feia molt de mal. Nosaltres podíem entendre que formava part doncs, de l'oportunisme polític o d'una negociació que algú podia fer, però en cap moment nosaltres ens ho creiem. Fins i tot pocs dies abans de que el president del govern anunciés, jo no m'ho acabava de creure ni ho acabava de veure clar, sincerament. Perquè veia l'oposició que hi havia a Espanya i dic, bueno, ja veurem si s'atreveixen. Home, després quan surts amb alegria, però també no és una alegria completa, ho hem dit sempre, no? Perquè és la solució a la situació de 9 persones, però no és ni la solució política pel país, ni és la solució per les persones que estan exiliades, ni per represaliats. I com es veu, tot això continua. Continuen els judicis, continuen les sancions econòmiques i, per tant, que des del nostre punt de vista, clar, jo estic molt millor aquí que fa un mes a la presó, però és evident que no és una solució ni la solució política que estem reclamant des de Catalunya. Bé, jo em sembla que ara passaria més aviat a que et preguntin. Sí, i tant. Sí. Públic, que tothom es mor de ganes de parlar amb tu. Molt bé. I bé, doncs, la secció de les preguntes la solem fer, la solem anomenar com a xat obert i la portarà en Germà Capdevila. No, Germà? Molt bé. Abans passarem un vídeo de recomanacions que no solem acabar de complir. Santiago, passem al vídeo. Xat obert. Protocol per a preguntes. Som molts i tots volem preguntar. Aixecar la mà virtual, sisplau. Quan rebeu autorització, obriu el micròfon. Nom, cognom i organització, sisplau. Una pregunta breu, 30 segons. Repreguntes o comentaris després que tots preguntin. Gràcies per la teva ajuda. Ai, ara sí, no, tenia gràcies, Sergi. Ara sí, oi? Sí, ara sí. Gràcies, Sergi. Sempre atent. Doncs comencem pel Patrick Bedell, que sempre és el number one. Moltes gràcies per aquesta presentació, Germà. Per tant, passo directament a la pregunta. En tinc dues breus. La primera, ¿cuántos años va a ser candidato a cap de lista de Junts per Catalunya a l'alcaldia de Barcelona? Volia saber si t'agradaria tornar a encapçalar la llista en dos anys o si creus al contrari que l'alcaldi ho està fent bé i que podria ser una molt bona cap de llista per Junts per Catalunya d'aquí a dos anys. I la segona, molt ràpidament. Fa dos dies, Pablo Casado ha participat en un col·loqui amb l'exministre Ignacio Camuñas i l'exministre va afirmar que el 36 no va haver-hi cop d'estat i que la guerra civil fou culpa de la segona de la república. Doncs, pregunta, i Pablo Casado no li fes. No? A contrari, com validat. Pregunta, Pablo Casado és president d'un partit de dreta o d'extrema dreta? Jo crec que quan ell es rodeja de la gent que s'està rodejant en aquests moments, quan ell està competint amb Vox doncs, per ocupar un espai
claríssimament d'extrema dreta, jo crec que ell mateix es posa l'etiqueta, no és que li posem nosaltres. L'altra cosa és si Europa el considerem com a partit d'extrema dreta. Això és una altra història. Però doncs, els qui el patim, els qui veiem les declaracions que fan, o la mateixa Ayuso, deien declaracions de Madrid, jo crec que ja ratllen la intolerància. Crec que és una gent realment que està fent un discurs que és molt, molt, molt preocupant. A dir que no hi ha haver-hi cop d'estat o que el cop és de la República, no sé, primer que és falta, no és ignorància perquè és impossible que no ho sàpiguen, és absolutament mala fe, i després que siguin capaços de rectificar, que surt una única veu del seu partit per explicar o per dir que això és intolerable, jo crec que és molt preocupant la deriva que està agafant, no? Aquesta competència directament amb Vox. I jo crec que no ens ha de fer por de qualificar-lo de partit d'extrema dreta, o que en tot cas està competint per ocupar aquest espai amb Vox. Això és d'una evidència molt gran. Que dins del PP pot haver-hi gent més moderada, potser sí, en tot cas, és que no els veiem ni els sentim, i jo crec que cada vegada estan més arreglats. I sobre el que deies de l'alcaldia de Barcelona, home, jo també sóc conscient que a mi ocupar determinats càrrecs polítics o responsabilitats polítiques no només per la inhabilitació, jo crec que el meu temps ja ha passat, jo crec que jo he fet el que havia de fer, cada cosa té el seu temps, jo he fet el que m'ha tocat fer en altres anys, jo vaig estar amb responsabilitats de l'Ajuntament de Barcelona, vaig assumir la responsabilitat de la Conselleria d'Interior i, escolta, jo crec que ara no estaré a la primera línia, continuaré treballant, continuaré fent tot el que jo pugui per fer realitat el mandat de l'1 d'octubre, però ara no em toca a mi encapçalar, només perquè insisteixo, no és només un problema de la inhabilitació, sinó que jo crec que ara han d'haver-hi cares noves, gent nova, i jo crec que en aquest cas la Beat Sartadi doncs, és una excel·lent candidata. Ella ha fet un gest que jo crec que és molt positiu, i és que ha dit que no volia ocupar la vicepresidència del govern de Catalunya per dedicar exclusivament a la seva tasca de candidat a l'Ajuntament. Per tant, crec que això l'honora, que és la millor manera de començar una campanya electoral, de començar a prioritzar el que és representar-se com o presentar-se com una alternativa a la ciutat de Barcelona. Gràcies, Quim. Gràcies, Patrick. Seguim amb el Sergi Marsàbal. Hola, Quim. Soc el Sergi Marsàbal, el webmaster de Catalans al Món. Hem fet bastantes iniciatives per als presos polítics, hem fet la campanya Us portem al cor, hem fet un recull de missatges des que esteu a la presó. M'agradaria aprofitar l'oportunitat per agrair-vos el vostre sacrifici. Crec que el que heu fet és molt gran. I entenc perfectament això que deies, que és hora de fer un pas enrere. M'agradaria ensenyar-vos una dels meus fetitxes, que és una carta del Quim, que em va escriure des de la presó, quan vam coincidir a Mèxic, i és una cosa que n'estic molt orgullós. Jo acostumo a ser el que fa les preguntes incòmodes aquí al xat. ¿Vale? La meva pregunta és fàcil, ràpida i complicada de respondre. La pregunta és, heu après el lliçó? No, en quin sentit? No, si aprendre el lliçó vol dir que renunciarem, o sigui, per la por a la presó renunciarem a les idees? No, al contrari, sempre ho hem dit, que la presó ens ajuda a refermar les nostres idees, a refermar les nostres conviccions. I això, jo crec que els qui es pensaven que amb les amenaces nosaltres doncs, ens rendiríem, ens ajupiríem, jo crec que s'han equivocat de totes. Nosaltres sortirem, jo sincerament crec que he sortit més fort, he sortit més convençut. Jo no desitjo tornar a la presó, és evident, però també he entès que hi ha determinades lluites que només es guanyen si estàs molt disposat a sacrificar-te. I això també ho tinc molt clar i crec que ho hauríem de tenir tots clar. La independència o la llibertat no ens caurà del cel, s'haurà de lluitar. I a vegades aquestes lluites comporten sacrificis personals, que pot ser en forma de presó, pot ser ara en forma
de multes que et poden tocar directament en el teu patrimoni, bueno, doncs són coses que també les hem de tenir clares. És evident que ni ho desitjo ni tinc vocació de màrtir, ni molt menys, i m'agradaria que les coses poguessin fer per una via absolutament normal. Però quan tu t'enfrontes a l'Estat espanyol, que és capaç de trepitjar els drets més fonamentals sense cap tipus de por, sense cap tipus de mirament, doncs, bueno, simplement has de conèixer l'adversari que tens al davant. No sé si anava per aquí, el que em preguntava, Sergi. Bueno, què passarà? O sigui, heu pres el lliçó, heu canviat de parer, us ha servit d'algú a la presó? De veritat, ells pensen que us han vençut. Esteu vençuts? No, jo crec que és... A veure, jo no tinc cap dubte que no ens treuen perquè hagin decidit, ostres, ens hem equivocat i ara els traiem. Escolta, ens treuen pel que anunciava fa unes setmanes un diari que precisament no és independentista, el que deia El Mundo, que tenen el convenciment que Europa tot això es perdrà, perquè hi ha un Consell d'Europa que els està dient que és inconcebible el que està passant a Espanya, que és inconcebible el que està passant amb els presos polítics, que és inconcebible tot el que s'està fent doncs amb les extradicions o les demandes d'extradició que s'estan fent amb els exiliats. Per tant, no ens enganyem. El PSOE actua així doncs, per la pressió que està passant. Ens deien que tot el que passava al grup de treball de les Nacions Unides no servia per res. Jo sempre he defensat, no passarà res a curt termini, però a mig i llarg termini veurem com passen coses. I el que està succeint, totes les resolucions, totes les sentències que hi ha hagut respecte als casos dels exiliats i que s'han decidit fora de Catalunya, fora de l'Estat espanyol, han sigut favorables als nostres interessos, totes, totes. I això jo crec que fa preveure que en un temps, serà un any, serà dos anys, doncs les coses poden ser encara molt més contundents. Per tant, jo crec que simplement l'Estat s'anticipa a una revolcada que els hi pot venir, a una rebregada que els hi pot venir en poc temps. I jo crec que no... Dius, no, és que ells són diferents. No, són diferents en les formes, però en el fons... Al final, el PSOE va votar el 155. I això jo crec que és una cosa que nosaltres no podem... I qui va suspendre l'autonomia de Catalunya i qui va convocar unes eleccions també van ser els socialistes. Jo crec que això tendim a oblidar-ho. Això no ho oblido. No ho oblido perquè segurament, sense el Partit Socialista, el PP potser sol no s'hagués atrevit a fer segons quines coses. I tots van coincidir, tots ho van fer, i alguns d'ells ho han defensat fins a la societat, de totes. Ara entens perquè el germà em deixa sempre al final per les preguntes, no? No, però avui has estat bé. Segur que en tens una altra per després. Seguim amb en Roger. Endavant, Roger. Hola, no sé si seré jo l'incòmode, doncs, Sergi. Roger, des de Vancouver... També soc militant del Partit Socialista, soc el socialista del grup, però la veritat és que estic molt a gust amb aquests debats cada setmana. Tinc dues preguntes, ja sé que la norma és una, però fem-ne dues com ha fet el Patrick i el Sergi, també. Però la primera és més social, després de l'estada a la presó i a més heu vist diverses presons, què modificaríeu amb la llei de presons? O sigui, suposo que dins també heu tingut aquest debat, o part doncs, el tema del procés, també hi ha hagut altres debats, no? Quines són les iniciatives que doncs, a través de la vostra influència, que és molta, portareu al Parlament? I la segona és més política. L'any 2015 hi van haver eleccions al desembre, hi va haver un candidat que es va presentar al Congrés dels Diputats, hi va haver un candidat que es va presentar, que es deia Pedro Sánchez, hi va haver el tema doncs, de que no va obtenir prou suports. I això va provocar doncs, unes segones eleccions i finalment que el PP arribés al poder una altra vegada. Creus que va ser un error no donar suport al Pedro Sánchez d'aquell moment i que les coses haguessin anat diferents veient com el PP doncs, ha actuat, com la dreta espanyola ha actuat durant tot el procés, amb el cuanto peor mejor? Sí, però... Doncs que les formes són millors del Partit Socialista, sí, no negaré això. Però, ostres, et posava l'exemple del 155. Que el Partit Socialista hagués votat el 155, que volia dir la suspensió de l'autonomia de Catalunya,
el cessament de tot el govern de Catalunya, una convocatòria d'eleccions, però jo crec que això és una cosa i d'alguna manera han avalat durant molt de temps. Nosaltres hem estat a la presó la major part del temps amb un govern socialista. Sí que és veritat que hi ha hagut aquest canvi també la política i que sí veritat que l'índol l'han fet ells. I que és veritat que els hi pot haver representat doncs, un cert desgast polític. I no dic que no, tot això ho puc reconèixer. Però jo insisteixo que tots aquests canvis venen molt fonamentats per la situació en què es troben i per la situació del que pot passar demà en la justícia europea. No crec que sigui per bona bondat o perquè digui, escolta, ens estiguem. Bueno, ells també tenen una necessitat, no podem oblidar. Estan en una situació de minoria. Ells, si volen aguantar els 2 anys que són fonamentals per poder repetir una majoria, s'han d'entendre amb algú. S'han d'entendre, bàsicament, amb Esquerra Republicana. Per tant, algun gest l'havien de fer. Hem ajuntat primer la necessitat de sumar i després jo crec que doncs el que està venint d'Europa respecte als diferents recursos que s'han anat presentant. És evident que el PSOE no és diferent del Partit Popular, però respecte a Catalunya tampoc hem vist un canvi substancial en el sentit de quina alternativa ens estan presentant. Que tornen a parlar-nos d'una reforma de l'Estatut. No entendre que en aquests moments hi ha una part molt important, ja no dic ni majoritària, però una part molt important del país ha passat pàgina al que és una reforma de l'Estatut, una mateixa reforma que podem recordar doncs, que el Zapatero va prometre que es respectaria i no es va respectar. No només no es va respectar, sinó que les persones, els protagonistes més grans de la disminució d'aquesta reforma van ser els propis socialistes amb el Guerra al capdavant. Tot això, clar, quan tu coneixes la història del partit aquest, del Partit Socialista respecte a Catalunya, com a mínim et genera desconfiança, a mi me la genera. Si tu em dius, ens hem de poder entendre, i tant que ens hem d'entendre. No estic en contra, per exemple, jo no estic en contra de la mesa de negociació. Em sembla bé. També crec que els resultats seran els que seran. Tinc unes grans esperances. Però, escolta, si hi ha una possibilitat, bueno, comprovem-ho. Ens hem donat 2 anys. I no només se'ls ha donat a Esquerra, jo crec que ho hem acceptat tot. Ho has acceptat tot per Catalunya, hem acceptat la mateixa CUP, ho hem acceptat aquest moment. Veurem si són possibles. Però jo soc més dels que em decanto per dir, com que això ja sé com acabarà, perquè històricament ha acabat sempre de la mateixa manera, comencem a preparar una alternativa. I el mateix no la tinc, jo no podria dir que... La primera pregunta em deies, perdona? No, sobre aquesta pregunta és si el 2015 es va ser un error. La primera és sobre la reforma de les lleis de presons, que amb l'experiència, doncs, segurament... Sí, exacte. Jo el 2015... Jo el 2015, probablement, jo hagués votat favorablement. Jo hagués votat favorablement. Però sí que és veritat que tu, quan surts de l'experiència del que ha fet el Partit Socialista amb l'Estatut d'Autonomia, tampoc era fàcil, tampoc era gens fàcil. Jo tampoc comparteixo aquesta que com pitjor millor. Jo no he compartit mai aquesta teoria perquè crec que és fatal. Però si es produeix allò, tu has d'explicar-te per què passa. Perquè gent que teòricament, quan ens parlen de federalisme, el federalisme del Partit Socialista ja l'hem vist que és. No s'ha concretat mai en res. Per tant, que hi hagi una desconfiança és lògic perquè històricament doncs, ha fet el que ha fet. I després, lo de la reforma, sí, nosaltres hem escrit. Primer de tot, deixem dir una cosa, la llei és llei estatal, perquè la llei penitenciària és una llei estatal. I és una llei que en general no és dolenta, el que més és l'aplicació de la llei. I jo crec que s'aplica d'una manera molt més oberta i més amb la voluntat rehabilitadora a Catalunya que l'estat espanyol. I hi ha una diferència, i no ho dic jo, els presos de Madrid ens ho deien, diu, aneu a Catalunya perquè s'aplica una manera molt menys restrictiva i més beneficiosa pel pres. En quin sentit? Doncs, per exemple, quan arribes a la quarta part, doncs hi ha moltes més facilitats per començar a sortir de permís, molt més que l'estat espanyol. Després he vist una diferència enorme, almenys en les presons que jo he estat. Els, per exemple, els com en diuen, els educadors, diguem que són dones educadores, les psicòlogues, és gent aquí que a Catalunya realment funcionen bé, i és gent amb una gran vocació. Jo el que vaig veure a Madrid era bastant horrorós, en general, sempre hi ha excepcions,
I després hi ha una altra cosa que per mi, almenys comparant amb la presó que he estat més a Lledoners comparat amb les de Madrid, tots els que són els cursos de formació. Hi ha molts més cursos de formació fets per professionals de les presons catalanes, molt més, que les de Madrid. Ara, dit això, a Catalunya i a Madrid hi ha coses molt millorables. Algunes requereixen molts diners i altres jo crec que requereixen poc diners. Hi ha algunes que són també de posar-s'hi. Les hem demanat i ens ho va demanar la nova consellera de Justícia de poder tenir una reunió després del mes de setembre perquè li puguem dir aquelles coses que són millorables. Hi ha coses que no depenen ni de Catalunya. Jo crec que hi ha un excés de condemnes llargues, jo crec que no serveixen absolutament per res. Hi ha gent que no hauria d'estar a la presó. S'hauria de millorar molt per allà tot el que és l'atenció de la salut mental. Hi ha gent que hauria d'estar atesa en un hospital i no atesa en una presó. Tota la gent que té la problemàtica de drogues, jo crec que sincerament no hi fa res a la presó. Per tant, hi ha marge de millora, sí, però també la societat ha d'estar preparada. La societat ha d'acceptar que tu fas unes inversions importants a les presons. Jo recordo quan això va fer, jo diria que, si no m'equivoco, el govern tripartit, i em va semblar bé, i ara ho defenso encara més. Quan van fer les primeres presons noves, per exemple, la Lledoners, que van preveure que hi haurien piscines, van haver-hi unes queixes als mitjans de comunicació, la gent que deia com era inconcebible que poguessin tenir piscina. Bueno, la piscina, tot el que és esport, va molt bé per la vida del dia a dia dels presos. Són coses que a la gent se li ha d'explicar perquè tenen tot el sentit del món. Per tant, de coses a fer n'hi ha moltes, moltes. I algunes, com dic, costen diners, altres jo crec que són relativament barates, però sobretot hem de preparar i hem de dir-li a la gent, escolti, vostè què vol? Vol tenir, en el cas de Catalunya, 8.000 presos allà que viuen en un forat o realment ens creiem el tema de la rehabilitació? Doncs que rehabilitem perquè puguin recuperar i sortir i refer-se socialment. Ens ho creiem o no ens ho creiem? Doncs jo m'ho crec i sé que és difícil i sé que doncs, en molts casos potser no reeixiràs, però jo crec que aquesta és la via per la qual apostaria. Molt bé, moltes gràcies, Roger. Gràcies. Quim, aprofitaré per fer jo una pregunta, ja que no tenim ningú més a la cua. Segurament en aquest temps heu tingut molta estona per donar-li voltes i revisitar tot el que va passar en aquells dies d'octubre del 2017. Ara que ja ha passat temps i heu pogut reflexionar, la meva pregunta seria, què van fer malament a l'octubre de 2017 per no acabar amb una Catalunya independent i què hauríem d'haver fet diferent perquè sortís bé? La segona part a mi més difícil. Jo crec que, a veure, cada pilota passada doncs, les coses són molt més fàcils. Probablement, jo crec que el dia 3 d'octubre haguéssim hagut de continuar les mobilitacions. Perquè crec que això és el que ens donava més força a nosaltres. I jo crec que en aquell moment la gent estava preparada i amb voluntat d'aguantar. Nosaltres doncs, vam confiar que es podia arribar a un cert acord, es podia parlar, i crec que això ens vam equivocar. No només ens vam equivocar amb això, sinó que vam pensar que la resposta de l'Estat no seria mai la que va ser. De fet, ja no ens vam imaginar ni que podia ser possible el que va succeir l'octubre. I és veritat que hi ha gent que podria dir, escolta, si l'octubre ja va passar, ja podíem imaginar-vos que els dies següents tot continuaria de la mateixa manera. Bueno, jo no era receptor de totes les informacions i tenia informació parcial, però semblava, i de fet per això el dia 10 se suspèn la declaració inicialment prevista, perquè es creia que hi havia possibilitats reals d'arribar a algun acord amb l'Estat, de poder seure. I bueno, ja es va veure que això era impossible, fins al punt que, com recordareu perfectament, doncs cap al 23-24 el president Puigdemont i tot està disposat a convocar unes eleccions a canvi de que no s'apliqui el 155. Però el Partit Popular, en el moment en què s'anuncia que hi ha aquesta possibilitat, que de fet ja se'ns transmet a nosaltres en el govern, i ja es parla amb Esquerra Republicana, i ja es parla amb el PDeCAT, res, al cap d'uns instants, des del Senat, es diu, escolta, vostès poden suspendre el que vulguin, poden anar a eleccions, però nosaltres l'aplicació del 155 tirarà endavant.
tot això va passar. Per tant, bueno, doncs jo crec que nosaltres, no diria si vam cometre errors o no, potser alguns errors d'ingenuïtat, potser sí, però en cap cas jo crec que potser l'error més gran és no haver valorat la força en la que sortiria l'Estat, no? Jo crec que això no ho vam pensar, no ho vam imaginar. Tot i que sí que hi ha gent que ho advertia, eh? Perquè jo recordo que en una de les trobades, i això s'ha fet públic, va venir el síndic de Greuges, que venia de Madrid, de visitar precisament en Jordi Sánchez i en Jordi Cuixart, va advertir que havia tingut algunes trobades amb gent de l'Estat, jo no recordo ara quin testament va dir concretament, però em va transmetre la preocupació de que doncs, bueno, ens podien passar situacions greus. Això ho va explicar i el president, jo era el president Puigdemont, i jo crec que era un fet que compartia tothom, perquè sota hi ha un límit del que determina la violència. Nosaltres no la podem acceptar, ni la podem fomentar, ni podem portar la gent a que hi hagi violència física contra les persones. Una cosa era el de l'octubre, que va ser gravíssim, però no se'ns parlava de tonyinar, simplement es parlava de coses molt més greus. Això jo crec que també ens va fer... doncs, bueno. També jo crec que hi ha una cosa que crec que arrossegàvem un cert cansament mental. Jo crec que hi ha un moment que les decisions que prens no són les més adequades perquè no tens estabilitat ni emocional. Hi havia moltíssimes pressions, tothom trucava, no només des de l'Estat, el que passava amb les empreses, les pressions des de la pròpia Casa Real, etcètera, tot el que es vivia. Doncs costava molt doncs, centrar-se i prendre decisions sempre encertades. És possible. Crec que és un cúmul de factors que ens van portar. Molt bé, moltes gràcies, Quim. Tenim ara sí algunes preguntes més. Martín, des de Mèxic, crec que havies aixecat primer tu la mà. Moltes gràcies. Soc el Martí Ferran, de l'Orfeó Català de Mèxic, i et volia preguntar si, en primer lloc, si a la Conselleria de l'Interior ja estava a punt per dur a terme la llei de transitorietat jurídica, i, en segon lloc, si com valores el trencament que hi ha hagut entre Junts per Catalunya i el PDeCAT, si creus que és possible que, de cara a les properes eleccions municipals, hi hagi un acord entre aquestes dues formacions. Gràcies. Bueno, escolta'm, jo crec que els Mossos van fer tot el que podien fer i van arribar fins a on podien arribar. Jo vaig advertir i jo crec que tots els membres del govern eren coneixedors. Hi havia una línia que els Mossos mai traspassarien. Tothom era coneixedor d'això. A nosaltres, en una situació d'arribar a un acord, dius que teníem les estructures preparades, sí, l'estructura, en el nostre cas, és molt poca feina, perquè nosaltres el que seria el control del territori el podíem tenir perfectament si hi hagués en una situació d'acord. I els decrets que havíem de fer són mínims, perquè és el tema del control de les fronteres, l'expedició de passaports, dels DNIs i el control marítim. Bàsicament, aquestes són les competències que no tenen aquests Mossos d'Esquadra pel que fa a la seguretat. La resta les té totes. Per tant, era una cosa molt senzilla. Però també és veritat que, si no hi havia aquest acord, el que no farien els Mossos era incomplir determinats manaments judicials. Això ho sabia jo des del primer dia i ho vaig transmetre al govern en diferents ocasions, i crec que tothom ho va entendre. Tothom va entendre i per tant, van fer el que podien fer, no anar més enllà. I sobre l'altra pregunta, jo particularment, jo soc partidari anar el més units possible. A mi, jo vinc del PDeCAT, jo venia de Convergència, després me'n vaig al PDeCAT i ara estic a Junts per Catalunya. Però, clar, jo tinc molta gent amb els quals he lluitat i he fet molt de camí i amb la qual hi comparteixo una part molt important dels meus ideals, que en aquests moments estan en una altra formació. Què m'agradaria? Doncs poder anar junts. Si jo predico la unitat, m'he predicat més d'una vegada amb Esquerra Republicana per anar amb una unitatista, en determinades ocasions ho hem volgut així, doncs amb més motiu vaig a voler-ho amb la gent del PDeCAT. Jo crec que, malauradament, a vegades s'imposen excessivament els personalismes i llavors jo crec que tot això ho dificulta. Però avui jo crec que, des del punt de vista ideològic, no hi ha unes excessives diferències entre la gran majoria de la gent del PDeCAT
la gent de Junts per Catalunya. Per tant, em semblaria raonable de cara a les municipals hi poguessin haver-hi acords, que poguessin haver-hi un apropament entre les dues formacions polítiques. Molt bé. Ara tinc anunci a escala. Ho dic bé? No t'escoltem. Tens el micro tancat. Estic obrint. Ara, ara. Sí. No em sents? Sí, ara sí. Sí, sí, sí. Ah, endavant. D'acord, sóc la Núncia Escala. Estic a Oregon, com sóc del casal català d'Oregon. I per cert que et vam escriure una carta l'hivern passat. Espero que la vagis rebre. Em sembla que vam recollir unes 50 firmes o una sí. cosa d'aquestes. En fi, la meva pregunta és, que no sé si la podràs contestar, però quins passos s'estan fent o quines són les converses que hi ha per desllorigar aquest conflicte tan gros que hi ha entre els partits independentistes? No sé si pots parlar d'això. Si els partits sí, no. independentistes no es posen d'acord, és quasi impossible que arribem a fer res. Absolutament d'acord. No, no. A veure, jo no estic ara en primera línia política i, per tant, no desconec aquest cos del partit de Junts per Catalunya que s'està fent. En tot cas, jo sé el que jo recomano. El que intento fer des de la meva posició és, precisament, i això al 100% amb el que dius. Nosaltres no podem aspirar a anar més enllà si no hi ha una mínima, si no es comparteix mínimament, doncs una de ruta, digue-li una estratègia política. No? Jo també sóc dels que estic convençut que si tu analitzes el que han dit uns als altres i els de més enllà, vull dir, si agafem la CUP, Esquerra i Junts per Catalunya, les diferències són relativament petites del que es diu. Encara és més sorprenent. Llavors, moltes vegades, jo crec que hi ha problemes personals. I aquests problemes personals són obstacles doncs, per arribar a determinats acords. Això passa en política i passa en altres àmbits. I al nostre país, malauradament, ha passat massa vegades. Llavors, això és el que a mi em preocupa. Jo crec que, l'altre dia ho deia en una entrevista, no? Jo crec que cadascú ha de fer la reflexió. Escolta, jo estic ajudant que hi hagi una entesa entre la resta o sóc un obstacle? Cadascú ha de fer aquesta reflexió. Si tu consideres que ets un obstacle, has de fer un pas al costat i ja està, i deixar gent nova. El que no pots és que arrosseguem excessives motxilles i que això, aquestes motxilles de tu vas dir això i tu vas fer, no sé, bueno, si tot això ens impossibilita arribar a acords, jo crec que nosaltres hem de fer un pas al costat. Perquè després ja discutirem, però si volem assolir el que estem treballant i que jo crec que hi ha una coincidència important, hem d'anar més plegats. I quina estratègia està seguint? Jo ho ignoro. No ignoro ni si tan sols hi ha una estratègia. Jo sé el que m'agradaria a mi. I el que jo crec que hem d'intentar fer. Jo no, mai em dedico a criticar. En general jo no critico els partits perquè, bueno, molt respecte, bueno, alguns sí, però diguem, en general tinc respecte per tots. En la vida municipal m'he hagut d'entendre amb tots, de tots els colors polítics, i estic acostumat a arribar a acords. El que sí que no faré mai és criticar públicament el partit independentistes, perquè això ens afableix i sobretot desanima a la nostra gent. Jo, a veure, nosaltres hem viscut episodis absolutament que han sigut per nosaltres molt durs des de la presó. Quan tu veies que estàs a la presó i ja ho acceptes, la cosa que demanes és que se sàpiga cap on es va i que hi hagi una mínima unitat. Quan a sobre la presó veus que tot són baralles i que són discussions i que, a més, normalment no tenen res d'ideològiques, sinó que són absolutament personals, perquè un diu blanc i immediatament l'altre diu negre. I dius, escolti, doncs jo no em sento representat. Llavors, això és el que ens dol i que crec que dol a la gran majoria de la gent. El termòmetre més gran que nosaltres teníem eren les cartes. I la gent que ens escrivia ho expressava d'aquesta manera. La gent es queda molt sorpresa del grau
jo crec que ha disminuït, gràcies a Déu, del grau de picabralles que s'han donat a Catalunya entre gent que teòricament volien el mateix objectiu i, bueno, i que se'ls han repartit d'una manera molt contundent. Jo crec que això és una cosa que hauríem de saber evitar. Gràcies. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Seguim amb l'Adriana, des d'Equador. Endavant. Has obrir el micro, Adriana. Ara? Se'm sent? Sí? A veure, soc l'Adriana del Casal Català de Cuenca, d'Equador. La pregunta, no sé si pots contestar aquesta pregunta, però és, pensem que Estambul posarà el seu lloc a Espanya, però el president Puigdemont no pot tornar tot i tenir la immunitat perquè serà detingut. Com s'explica aquesta contradicció de l'apoyo del tribunal i, per una altra banda, el que no pugui vindre a Espanya? Aquí que vivim permanentment, no? No té cap sentit que pugui viatjar per tots els països d'Europa menys a l'estat espanyol. Bueno, jo ara crec que hi ha un recurs que s'ha presentat, que si aquest recurs confirma aquesta immunitat parlamentària, bueno, jo crec que hi ha de prendre una decisió. I veurem si amb aquest acord del Tribunal de Justícia de la Unió Europea Espanya se passa pel forro. En aquest darrer informe ara que hem vist, com Polònia, per exemple, pot rebre sancions per incompliment de les sentències dels tribunals europeus. Bueno, això no és una cosa qualsevol, eh? Llavors, jo crec que és molt important el que pugui succeir els propers mesos a Europa. Jo tinc plena confiança que les coses, algunes coses es mouran. Jo no puc anticipar perquè al final dependrà de la voluntat del propi president, però jo crec que si es confirma la seva immunitat, obre una porta molt important a que passin coses. Seria aquí perquè no que podrien passar coses. Molt bé, jo no sé si ho tinc apuntat malament. Mercè, tu volies preguntar també? Hola, sí, molt de gust, conseller. Soc la Mercè Porqueras de Paraná, Argentina. I bé, ja ha respost algunes de les coses que volia preguntar-li, però de primer vull agrair-li a vostè i als seus companys la fortalesa i la dignitat que heu tingut. Perquè heu passat un trance, decim acá, d'ahim aquí, molt, molt greu. Sí que, però no sé, després de tantes preguntes polítiques, jo volia preguntar-li si vosaltres heu tingut tracte diari, diguem, amb altres persones que estiguin a la presó. Aquesta és una. I l'altra, què ha sentit vostè quan ha posat la clau al pany per primera vegada a casa seva i ha encès el llum? No, a veure, sobre la primera sí que hem tingut tracte i clar, perquè pensa, més o menys, a números rodons, amb un mòdul tenen aproximadament 100-120 presos. I nosaltres, quan hem estat junts, la majoria de vegades hem estat junts. La primera no, però la resta de presons hem estat junts. I sempre hem dit, això de nosaltres, no, per exemple, els àpats, normalment a la taula que et seus i és la taula que conserves sempre. Nosaltres hem dit això de barregem-nos, que em sembla que aquí siguem una secta i que siguem els polítics, perquè ja et senyalen, tu ets el polític, el català, depèn del lloc on estiguis, et diuen una cosa o l'altra. I nosaltres hem dit, no, ens repartim. Menys ara, l'últim període, sempre hem estat repartits per taules i ens hem fet amb tota la gent. Això és important, no només això, sinó que, com deia abans, hem ajudat a la gent, no? Perquè hi ha gent, doncs, que té un nivell de formació molt baix, gent que li costa interpretar, llegir, entendre una resolució d'un jutge,
gent que et demana consell, gent que li demana que t'escrigui una carta, els recursos que han fet els col·legis d'advocats, sobretot a Madrid en vaig fer bastants, per demanar doncs, els advocats d'ofici o que els advocats d'ofici que tenien assignats fessin bé la seva feina. Tot això m'ha ajudat i, per tant, hi ha hagut una relació molt bona. Alguns els hem ajudat a buscar feina. Jo vaig tenir la gran il·lusió ara que el dia que vaig sortir de la presó, el 23 de juny, quan sortia, pres que jo dinàvem junts a la mateixa taula, que havia estat 24 anys a la presó, 24 anys, el vam poder ajudar, una persona, vam aconseguir una feina, i aquesta persona, el dia que sortia amb nosaltres, ens estava esperant a la porta. Va fer molta il·lusió, no? I és veritat que amb alguns, doncs, és, diguem que és una història d'èxit, però també amb altres fracasses, no? Perquè intentes ajudar-los i després els seus entorns són molt més complicats, però com a mínim ho intentes. El sol fet que hi hagi, no, hi ha hagut més d'un, no?, d'èxit, doncs per nosaltres ja és molt. No? I creiem que també la nostra, que el nostre compromís era aquest, vull dir, que estem, intentem ajudar al màxim a la gent, no? Això ho hem fet sempre. I el que he sentit quan he posat, home, són moltes sensacions, clar, jo vaig estar, la primera vegada que vaig venir de permís, perquè feia 2 anys i mig o així que no trepitjava casa meva. Recordo un dia que vaig haver d'anar amb un metge, vaig passar per davant de casa, no?, i sense parar-me, perquè no em van deixar parar ni res, però clar, sol passar pels mateixos carrers i tot, això em va impressionar molt. I, bueno, sí, l'impacte és molt gran, molt gran. A la meva dona, per exemple, m'enviava fotos, no?, fotos d'aquí o fotos dels paisatges que jo acostumava a veure, que me les enviava i me les posava a la cel·la perquè també em donava la sensació com si fos una finestra, no? Les comuniques utilitzava els recursos aquests, però sí, la sensació de ser a casa, de dormir al teu llit, de les teves coses. És un impacte. Però jo, aquest impacte, que ja vas tenir els permisos anteriorment i això, jo ara el tinc, crec jo, que bastant superat. Però sí que la primera vegada ho recordo perfectament. El cop que vaig entrar a casa em va impressionar. I recordo la primera vegada que ens vam trobar tota la meva família. Bueno, doncs va ser impactant. També és veritat que al cap d'un parell d'hores i és com si haguéssim estat junts tota la vida, no? I aquest interval dels mesos de presó, no, com si no existís. Cadascú porta com pot i cadascú té els instruments els que pot, no? Cadascú, diguem que no hi ha un manual aquí, no hi ha que s'ha de fer així o així. Però, en general, diguem que tots ho hem viscut d'una manera bastant similar, perquè sí que després ho hem comentat i diguem que hi ha moments que són molt similars als que hem viscut entre nosaltres. Moltes gràcies. Gràcies. Seguim amb l'amic Enric Larreula, des de Barcelona, imagino. Endavant. Sí, de Rubí, sí. Se'm sent? Sí? Sí. Hola, Quim, sí. Bé, primer jo volia manifestar la meva alegria de veure'ls fora de la presó, perquè de debò que ens fèieu patir pensant, ostres, com s'ho passaran aquesta gent tants dies tancats. Jo recordo com vaig fer l'Emili, que era una obsessió pensar acabar-la, imagina't, tancat a la presó. La primera cosa era aquesta. I després una pregunta que de fet ja d'una manera o altra ja l'has dit, per tant no té resposta, jo diria, però tot i amb això la vull fer. Ara ens hem pres un temps d'uns 2 anys d'intentar una taula de negociació amb l'estat espanyol per resoldre el problema català, per entendre'ns, no? De fet, no ens enganyem, tots sabem com acabarà aquesta taula de negociació. Aquí no s'avançarà en absolut, ells no estan disposats a cedir en absolut. Tenen una idea d'Espanya que ja sabem com és monolítica i castellana. Per tant, després d'aquests 2 anys, què hem de fer? Hi ha algun full de ruta? S'està treballant de valent perquè sabem com actua l'estat espanyol, que no ens torni a passar el mateix? O estem esperant a veure si Europa diu alguna cosa i l'obliga a tenir... Hi ha algun... S'està treballant intensament i conjuntament per un full de ruta, per una alternativa a aquests 2 anys de negociació? Aquesta és la pregunta compromesa, ja ho sé, però amb tot i amb això la vull fer. Sí, no, jo crec que és tota la lògica aquesta pregunta, no? Jo crec que tothom és conscient
que s'ha de fer. Tothom és conscient que no hem d'esperar els 2 anys. Però tant de bo d'aquí 2 anys o d'aquí 1 any això donés els seus fruits, i, però com que tothom sap com acabarà, tothom, no crec que hi hagi algú que tingui un sol dubte, jo crec que no té sentit esperar-se i trobar-se d'aquí 2 anys sense haver fet els deures. Jo crec que s'han de fer. S'han de fer, i s'han de fer d'una manera tranquil·la, i veure, tenir coneixement de tot el que ha succeït fins ara, de les reaccions que hi ha hagut per part de l'Estat i dels errors que podem haver comès nosaltres també. I, per tant, jo crec que és absolutament necessari que avui s'hagi començat i hagin... Jo diria que això no existeix. Però jo crec que parlis amb qui parlis, i jo he anat parlant amb gent de diferents partits, tothom ho veu com una necessitat. Dir, no sé si hi ha de ser 3 del Consell de la República, no sé si hi ha de ser una taula de partits independentistes, jo no sé quin ha de ser l'àmbit. En tot cas, el que estic convençut és que no tindria sentit esperar-se a comprovar el fracàs, i crec que seria molt responsable per part de tots nosaltres començar-ho a parlar amb tranquil·litat. Insisteixo, i tant de bo, i escolta, no cal que en parlem perquè ens han donat una gran solució, que els altres. Però com que això no passarà, doncs més valdria que ens hi posessin. I absolutament d'acord, perquè el que no et puc dir és que ja s'hagi començat, perquè si s'ha començat ho ignoro. Molt bé, ara podem donar espai a un parell de repreguntes. Patrick? Sí, seré breu. Primerament, creus que si Catalunya serà independent serà només un esdeveniment de si mateix, o que al contrari serà la primera etapa d'una cadena de nòmius, o sigui que després hi haurà, per exemple, la resta dels països catalans, Euskal Herria, Galícia, i altres pobles de l'Estat, o simplement la Tercera República, i després es parla del rol del PSOE, però m'agradaria parlar-te del rol d'Unides Podem, perquè, al final, fem el que fem tot l'independentisme junts, Esquerra, Junts, CUP, PDeCAT, etc. Votem el que votem. Si el PSOE no té el suport d'Unides Podem, no té majoria, no té govern, i està obligat o a convocar eleccions satisfades o a abraçar-se amb el Partit Popular. I de la mateixa manera que estava al port de Manuel Valls, Colau ha conservat l'alcaldia gràcies al PSC, i el PSC ha retornat l'alcaldia de Sabadell gràcies a Unides Podem. Com ho veus, el rol d'Unides Podem? Bé, jo crec que estic allunyat d'aquest partit, però sí que és veritat que des del punt de vista del nostre conflicte ha sigut potser l'únic partit que ha parlat d'una manera clara i que no ha tingut por d'enfrontar-se. I jo crec que és el motiu d'alguna, no només de la pèrdua de vot, sinó d'alguns dels conflictes intents que ells han tingut. És imprescindible, sí, però jo vull recordar, i crec que tots recordem, com en l'anterior legislatura el que va costar arribar a un acord amb Podem. El PSOE va intentar de totes, en un moment en què Ciutadans tenia molta més força, de fer l'acord amb Ciutadans. I si l'acord amb Ciutadans no es va fer, simplement va ser perquè ella no va voler. Per tant, pel PSOE és més còmode un acord amb Ciutadans, que ja veurem què passa a les properes eleccions, perquè podrien desaparèixer, en Podem. Això és indiscutible. Els barons del PSOE defensaven d'alguna manera aquest acord. I, per tant, veurem què passa. Però jo crec que, bé, així com veig més complicat un acord amb el Partit Popular i els socialistes, cosa que altres països d'Europa passa, jo crec que aquí la situació encara està molt lluny que es pugui produir. Quan el Partit Socialista ha necessitat vots, no ha tingut cap mirament en mirar cap a Ciutadans. Això és un fet. Que si nosaltres aconseguim la independència pot crear... Home, jo crec que les situacions són molt diferents. Fins i tot la més semblable a nostra, que seria del País Basc, té unes certes diferències, avui per avui. Això vol dir que d'aquí 1 any, 2 anys pugui canviar.
però el partit que està fent el Partit Nacionalista Basc en aquest moment és precisament d'avançar doncs, la independència, la creació d'un estat propi. I el que l'intent més recent que vam tenir va ser amb l'Ibarretxe, però jo diria, vaja, i amb les converses que jo he pogut tenir amb gent del PNB, que per altra banda ens han ajudat molt, jo diria que això està absolutament enterrat i que fins i tot els incomoda, en certa manera, els incomoda doncs, és a dir, un mimetisme amb Catalunya. Podem parlar de Galícia, però Galícia avui, no sé què passa demà, però avui hi ha una majoria absoluta del Partit Popular. Al País Valencià no hi ha majoria, hi ha socialistes manant, però això durant molt de temps hi ha hagut el Partit Popular. Veurem què passa amb les eleccions. Dic, jo crec que els casos de Catalunya i la resta, de les nacionalitats més històriques o les idees més vives de l'Estat, crec que és un cas bastant diferenciat, crec jo. També és veritat que històricament a vegades passen coses molt més ràpides de les que ens imaginem, però si podia accelerar alguna cosa, ho hauria el País Basc si es produeixen canvis. Però ara mateix no ho veig factible. Molt bé, moltes gràcies. Seguim amb el Martí Ferran. No, sigue Luc, que és nou. D'acord. Martí, a la cua. Luc, endavant. Hola, bona tarda. Una disculpa per haver-me connectat tard. La feina a vegades apreta més que el que va muntant, no? Jo li voldria dir al Quim que em va ajudar a presentar-me al concurs literari de l'any passat. Sí. I que gràcies per llegir el meu escrit. Aprofito per fer una mica de pauta publicitària, que demà m'entrevisten precisament a la mateixa xarxa. Qui vulgui connectar-se, doncs explicaré el darrere de la meva història. Molt bé. Demà a les 3 i 20. Sí. A les 10:15 a Catalunya, de la nit. Sí, sí. No, escolta, a mi em va agradar molt poder participar i vaig veure textos que realment em van agradar molt i em sembla que ho deia, no estan fets només des de la nostàlgia, que hi ha gent que sí i és absolutament comprensible, sinó des de gent doncs, que fa molts anys doncs, que hi viu, que està perfectament integrada en aquesta societat allà on visqui, o que a la vegada doncs, no ha perdut les seves arrels o té aquesta mirada, aquest lligam. Avui és més fàcil, és evident que la gent doncs, que va marxar fa més anys era molt més complicat, però ara això és fàcil de mantenir les arrels d'una manera... Viatjar avui és molt menys complicat del que era fa uns anys. Em va agradar molt i vaig veure textos doncs, que em van divertir. Però que fos un bri d'aire fresc quan estàvem allà dins. Sí. Recordo que vaig coincidir que vaig poder-lo llegir en una de les sortides, de les primeres sortides que vaig fer, i sí, mira, un cap de setmana que em vaig prendre me'ls vaig poder llegir aleshores i m'agrada molt. Solíssim. Moltíssimes gràcies, perquè sí. Poques hores que tenies... I... No, però també, diguem-ne, si em diverteix això, no... Gràcies. Gràcies. Molt bé, gràcies, Lluc. Seguim amb la Rosario. Martí, va la Rosario i l'Esteu i després tu, Bona nit, bona nit, conseller. Disculpeu, conseller, que he arribat una mica tard. Jo em dic Rosario Palomino, soc catalana nascuda a Perú. Sí. Porto 30, gairebé 31 anys visquent aquí a Barcelona. Soc la creadora de la campanya No em canvies la llengua i fa poc vaig començar un programa que es diu Catalans d'Arreu, on entrevistem catalanoparlants nascuts en diferents parts del món i connectem, si és possible, amb el casal corresponent a les persones que tenim a plató. L'últim programa, precisament, que vam tancar la temporada va ser amb Equador, que sé que vostè té ascendència equatoriana. Mm. I doncs el que jo
volia manifestar-li o preguntar-li d'alguna forma, ja que vostè s'ha apartat de la política, però tot el bagatge que té vostè és massa valuós per deixar-lo, per no poder revertir-lo en l'ajuda per aconseguir la independència de Catalunya. Crec que persones com vostè podrien ajudar a explicar a les persones els processos psicològics que estem visquent la nació catalana des del 2010. Jo trobo que encara no s'ha explicat bé que l'1 d'octubre del 2017, perdó, 2010 dic que és quan s'inicia tot, però l'1 d'octubre del 2017 per mi va ser una gran victòria de l'independentisme. Va ser el primer dia que ens vam reconèixer com, no només com a nació, perquè no preguntava a qui teníem al costat i a qui votava, senzillament es sentíem com agermanats i ja està, no hi havia qüestions ideològiques, sinó senzillament la idea de país, la idea de nació. Després de molts segles que s'ha dit als catalans que són carrepes, que són gent avara, gent poc solidària, gent covard, etcètera, etcètera, sobretot la paraula covard. Aquell dia ens van reconèixer, ens van sorprendre nosaltres mateixos, el poble català, com un poble molt valent. Trobo que ho hem dit poques vegades, això. I hi ha un altre aspecte que crec que és important recordar a la gent, que vivim en el context de la nostra vivència, és una societat que necessita, que té poca tolerància a la frustració, que necessita que a la que fa una cosa això de seguida es faci i no suporta el fracàs. Per tant, que és així també, això també ens influeix, de tal forma que les persones que van veure que l'1 d'octubre no van poder aconseguir assolir la independència i els mesos posteriors tampoc, hi ha una part de l'independentisme que això no ha pogut pair-lo i no ha sabut pensar i acceptar que doncs, aquell era un inici d'un procés, d'una lluita més llarga i que això no s'acabaria d'un dia per a l'altre i aconseguiríem triomfar d'un dia per a l'altre. Doncs jo crec que això també ho hem d'explicar, no només aquesta part política, sinó aquesta part psicològica en la que estem immersos, que n'hi ha uns que parlen de traïdors, n'hi ha uns que s'han quedat, diguem-ne, en el que hem viscut en el passat i són incapaços de veure més enllà i els grans avanços que s'ha fet, perquè d'alguna manera quan jo vaig arribar aquí, que jo diria que era només el 18% de la població la que era independentista i és més, socialment no es podia parlar d'aquest tema, doncs hem fet com un sprint, s'han avançat moltíssim, tot i la situació dolorosa en les que, sobretot en les que vosaltres presos polítics, exiliats, l'han viscut de primera mà, però és que aquest sacrifici que heu fet per el poble català ha de tenir, hem d'acabar la feina i el vostre patiment no ha de ser mà. O sigui que jo m'encantaria poder parlar amb vostè, conseller, i veure la manera de treballar junts, tot i que no sigui necessàriament en política, perquè és que... No, jo continuaré treballant i s'ha tocat un tema que és molt important, que és el de la llengua, no?
especialment sensibilitat, i és un dels temes que em plantejo de poder treballar. No, no només la gent que agrada, els nous immigrants, no? Hi ha molta gent aquí doncs, que ha deixat d'utilitzar el català. I de que és una cosa absolutament preocupant. I el que menys culpa té és el peruà, l'equatorià o el gambià que acaba d'arribar, perquè aquest pobre no té cap culpa. El problema és els catalans que ja renuncien a transmetre el català als seus fills, etc. És un altre tema. Però sí que és veritat que, potser sí que nosaltres, hi ha gent que ens ha retret això, ens vau dir que tindríem independència, bueno, molt bé. I crec que hi ha una frase que m'agrada, però jo també la repeteixo molt, i és que l'octubre va ser un dia de victòria, i que nosaltres, ostres, va ser la victòria de la dignitat del país, de la dignitat de la gent que va perdre la por, de la gent que va dir prou. I tot això, crec que nosaltres no podem oblidar. Llavors, jo crec que molta gent això l'haurà marcat per tota la vida. Jo recordo molt bé la manifestació de l'any 77, però doncs que molta gent, en aquell moment, llibertat, amnistia, estatut d'autonomia, però el teòric milió de persones que hi havia a la plaça, al passeig de Gràcia, a molta gent doncs, li va fer obrir els ulls. I crec que el que va passar l'1 d'octubre ha fet exactament el mateix per moltes generacions de catalans. I avui hem arribat més lluny que mai. Mai s'havia arribat en la història de la contemporània de Catalunya tan lluny i mai érem tanta gent. Per tant, els discursos catastrofistes, els discursos pessimistes, jo crec que no tenen cap sentit. L'altra cosa és que diguem, escolta, això està fet, no està fet, i continuarà, i per això abans deia, escolta, caldran sacrificis, la gent no els podem enganyar. I llavors ja sí que entres en un tema més complicat. Jo entenc perfectament que la gent li faci por entrar a la presó, jo entenc que la gent li faci por que li puguin tenir una inspecció o que el Tribunal de Comptes o que el no sé quant. Tot això és absolutament raonable i tampoc demanem aquí que la gent siguin herois. Però també hem de fer entendre a la gent que qualsevol cosa, qualsevol guany, o sigui, en requereix un mínim sacrifici, un mínim. I, bueno, doncs això ho haurem d'anar explicant, i sense exigir a ningú heroïcitats, i que els hem de demanar, doncs, escolta, que la gent ens hem de remengar i que si volem arribar-hi, els necessitem a tots. I que la mateixa manera que l'1 d'octubre hi eren, hem de continuar sent-hi ara. Això és una mica el que he intentat transmetre aquesta tarda a la plaça del Rei i ara crec que el discurs ha anat molt bé. Molt bé, moltes gràcies. Anem amb l'Esteve i tenim les últimes tres preguntes. Hola, bona nit. Bona nit. A mi m'agradaria parlar una mica de l'autocrítica. No? Això que ha preguntat abans el germà, que deia què és el que haguéssim hagut de fer per arribar a la independència en aquell moment. A mi la paraula autocrítica em fa una mica de grima, perquè s'ha parlat molt de que els catalans han de fer autocrítica. No? Des d'Espanya no s'ha fet autocrítica, perquè estan acostumats a no fer autocrítica. Llavors, jo reclamo el no fer autocrítica de l'octubre, de l'1 d'octubre. No se n'ha de fer. Era un govern que va convocar unes eleccions que qualsevol estat democràtic hauria d'acceptar. Ja ho va provar l'Ibarretxe en el seu moment, se li va dir, senyor Ibarretxe, vostè se'n va cap a casa i es va acabar aquí. Nosaltres hem tingut la dignitat de lluitar per una cosa que era justa. Un referèndum per parlar d'això, una cosa natural. On està l'autocrítica? No s'ha de fer cap autocrítica d'això. Els polítics que ho veu portar a terme, xapó per vosaltres de per vida. Reconeixement absolut, que és una cosa que no faig mai amb els polítics. Llavors, per aquesta banda, jo no em posaria en el tema de l'autocrítica. Si es va fer el que s'havia de fer. S'hagués pogut fer alguna cosa per aconseguir la independència en aquell moment? Potser sí, però a un preu molt alt. Jo penso que era molt difícil en aquell moment aconseguir la independència. Però crec que es va posar una primera pedra importantíssima per aconseguir-la algun dia. Això sí, hem d'estar tots preparats per al que vingui en el futur. Però és la primera pedra. Quan el dia que siguem independents, recordarem l'1 d'octubre, segur. I jo crec que serem independents. I per ser independents necessitem que gent com el Roger vegi que nosaltres estem demanant només un referèndum. Tu estaves dient, no, és que tots hem perdut. Espanya també ha perdut. Bueno, però és que espero que si hem de perdre nosaltres, el mínim és que els repressors, els del 155, els que han vingut amb la policia, els que han atonyinat els nostres avis, també perdin alguna cosa, si us plau. És que ens estan tractant com a una dona violada.
que la culpa és nostra perquè anàvem amb faldilla curta. Clar. No, senyors. Siguem seriosos. Els que han portat aquesta situació ha estat Espanya amb la seva imperialista manera de veure les coses de sempre. Llavors, si, Roger, si tu ets una persona demòcrata, que crec que ho ets, per el teu tarannà es nota que ho ets, penso que almenys hauries d'acceptar el dret a que puguem decidir i al que puguem votar. I si la gent de Catalunya vota que no la independència, jo em conformo. I em penso que tots els que estan aquí es conformen. Però hi ha una cosa innegable, que és que els que haurien de fer autocrítica és Espanya, el 155, la policia i tot això. Chapó per als polítics que veu assumir aquest risc. Res a dir. Llavors, seguint amb el tema de l'autocrítica, on sí que hauríem de fer autocrítica som els independentistes, sobretot els que hi ha ara, perquè no poden passar coses com a les últimes municipals. No pot passar que una vegada s'hagi votat a les municipals es reparteixin el pastís i s'hagi de votar Esquerra amb els socialistes o Junts amb els socialistes per aconseguir una petita part d'aquell pastís. Això s'ha de pactar abans. Els pactes han de ser a priori. I s'ha de dir en quines condicions serà alcalde un o tindrà la Diputació un altre. I d'això em penso que sí que hauríem de fer prendre nota i no sé, Quim, si tu pots tenir mà en això. Però sí. En això sí que... No, jo et pots fer un petit matís, el que deies. És que l'autocrítica no és dolenta. Jo que, el que no m'agrada és autoflagelar-me. Jo crec que a vegades a nosaltres el que ens passa és això. Si ho hem fet malament, jo insisteixo en el que he dit abans. Nosaltres mai s'havia arribat tan lluny, mai havíem estat tanta gent. Que hi ha coses que són millorables, és evident. N'hem après, però jo mira, ara recordo precisament una reunió que vaig tenir a la presó amb un socialista, en Jaume Collboni, que em va venir a veure, va explicar una cosa, me la crec, si és així me la crec, però que demostra que potser nosaltres ens vam saber explicar molt bé. I em deia que havia parlat amb una senyora que estava al Carmel, al barri del Carmel de Barcelona, a fent cua a la caixa de pensions per retirar els diners, perquè recordeu que en aquell moment corria que si hi hauria un corralit o que si la gent no podia treure els diners dels bancs i tot això. Però hi ha gent que s'ho va creure. Llavors, nosaltres també havíem de tenir capacitat d'explicar això. O quan també corria, amb mala intenció, que la gent que no parlava català se'ls faria fora, que la gent hauria de renunciar a una persona que volia ser espanyola, que nosaltres sempre es va dir que es respectaria en qualsevol nacionalitat, és que no té cap sentit. Bueno, hi ha coses que crec que, quan dic millorables, són en aquest sentit. Jo crec que hi ha coses que les hem d'explicar bé, millor, en tot cas millor del que vàrem fer, i sobretot explicar bé quins són els avantatges d'arribar-hi. I a mi sembla molt una cosa que és bàsica, no? Si nosaltres acceptem un resultat, home, jo també exigeixo que els que no, segurament si es fes un referèndum i el perden, els altres també l'acceptin. Tinc la sensació que nosaltres l'acceptaríem fos el qui fos, i hi ha altra gent que diu, escolta, encara que tinguin el 60%, si hi ha un 40%, el 40% aquest és recalcitrant en contra, bueno, doncs això tampoc em sembla normal, no? Doncs són, bueno, no sé, estic d'acord amb la teva reflexió. Molt bé, ara sí, anem al Martí i després acabarem amb la Sílvia, que m'han dit que també vol preguntar. Moltes gràcies. Quim, creus que és possible apostar a terme la independència de Catalunya si la ciutat de Barcelona, la capital del país, no està governada per un alcalde independentista? Jo crec que ens hagués ajudat. Que jo vaig estar 4 anys amb el govern d'en Xavier Trias, com a alcalde, i en aquell moment és a viure el 9-N. I el 9-N, jo sé el paper que va tenir la ciutat de Barcelona, que aquest paper no va tenir després l'Ada Colau amb l'octubre. Això és un fet constatable i ja està. No és un problema només de qui governa. I també la reflexió que hem de fer nosaltres és la següent. El que nosaltres no podem ser independents és si a Catalunya no hi ha una majoria independentista, però també parlaria de l'àrea metropolitana, que també ens ha de preocupar. No poden haver-hi dues Catalunyes. Una Catalunya que seria, no sé, les comarques centrals, Girona, Lleida, Tarragona, l'Ebre, etc., però una zona metropolitana
doncs, molt allunyada doncs, d'aquesta idea. Jo crec que això és un tema que l'hem de treballar. Jo crec que a la gent se li ha d'explicar, a la gent s'ha d'explicar els avantatges que pot tenir. Jo crec que aquesta és una de les feines més importants que hem de tenir. És evident que ens hauria ajudat molt que, jo què sé, ajuntaments com a Cornellà, com a Hospitalet, com a Badalona, com Santa Coloma de Gramenet, haguessin tingut una participació doncs, més activa a favor del referèndum. Tot això ajudaria. Evidentment, no només la tenen en contra, sinó que alguns fins i tot són militantment en contra. No? Però bueno, aquesta és la realitat i també l'hem de conèixer. I Catalunya és diversa. I encara que hi hagi una majoria al Parlament de Catalunya d'un 52% de partits independentistes, sociològicament tenim el país que tenim. I per tant, seria un error desconèixer fets objectius com aquest. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Quim. Ara sí, anem a l'última pregunta amb la Sílvia. Bona tarda, m'escolteu? Sí, perfecte. Bona tarda, senyor Joaquim Forn. Jo sóc la Sílvia Guerra, sóc equatoriana, molt orgullosa de que vostè tingui sang i arrels equatorians com jo. Jo vaig néixer i estic casada amb el Cristian Costa. Sóc la dona del Cristian, encara sóc a la meva feina, llavors encara porto, ja veieu, encara porto això, estic en hores de feina encara. No m'agrada molt, li faré un comentari i després una pregunta. Primer, dir-li que estic orgullosament contenta de que vostè estigui fora, ben lluitar molt, des de fora els que l'estimem i els que ben estima molt el moviment català independentista, que ha estat molt, molt, molt gran per tot el poble. Vam llegir el vostre llibre en casa amb el Cristian, amb les meves nenes. Li cantaven els dilluns a vostè, per algunes dilluns, amb mala veu i tot, però bueno. Doncs dir-li que estic molt, molt orgullosa de que vostè estigui fora i doncs preguntar-li, sobretot ara que ja hem vist tota la tragèdia que ha estat tot això dels presos i tot, com faran vosaltres a futur per, no sé, cobrir-se, cuidar-se de que no torni a passar, perquè acallar les vostres veus no és possible, no és justícia això. Vosaltres fareu, continuarem lluitant, però com fareu vosaltres per cuidar-se de que no torni a passar tanta injustícia? Com fareu per continuar en la lluita i sobretot, continuar amb aquesta emoció que teniu vosaltres, amb aquesta energia i amb aquesta cosa tan maca que jo m'estimo tant dels catalans, que tenen tant orgull de ser catalans, que nosaltres, els equatorians, encara ens falta molt per arribar una mica a ser com vosaltres. Moltes gràcies. Gràcies, Ma. Gràcies i gràcies per tot el que has fet, que és molt important per nosaltres. No, nosaltres, a veure, tots els que hem sortit tenim claríssim que nosaltres no callarem. Nosaltres tenim l'índul aquest, és una amenaça, almenys per alguns de nosaltres, una amenaça molt clara. Alguns de nosaltres ens han dit que estem indultats, però que durant 6 anys, juntament amb Sánchez, Rull, en Turull i jo, ens diuen que en l'indult durant 6 anys no podem cometre cap delicte greu, perquè si no tornaríem a entrar a la presó. El concepte de delicte greu aplicat pel Tribunal Suprem sempre és una incògnita, no? Un delicte greu va ser que en Cuixart i en Sánchez pugessin damunt d'un cotxe. No tinc previst de pujar-hi, però simplement és perquè veiem una mica per quin motiu ens podien acabar traient a l'indult i de fer-nos tornar a la presó. Però nosaltres hi hem decidit una cosa, perquè si no vius atemorit. Nosaltres no callarem, nosaltres direm el que pensem, nosaltres continuem treballant pel que hem defensat sempre, i crec que és l'única manera que podem actuar. Per això jo deia, jo no vull tornar, i per mi seria duríssim, però jo el que no puc viure és acovardit, viure allò arraulit perquè doncs, bueno, aquesta gent ara em tenen amenaçat. Perquè si no seria el reconeixement de la seva victòria. I crec que nosaltres no podem permetre que ells creguin que han guanyat. Nosaltres hem de continuar lluitant. La presó no ha afeblit les nostres idees.
I, per tant, nosaltres hem de continuar exactament fent la vida que fèiem, dient el que dèiem, defensant el que defensàvem i lluitant pel que creiem just. Al final, no hem comès cap delicte, estem absolutament convençuts d'això i, per tant, continuem lluitant. Que hi ha riscos, sí, però és el que deia abans, la vida té riscos i si vols arribar on vols arribar, doncs els has d'assumir. I estem decidits tots nosaltres, els nou, però vaja, i els que estan a la punta, a continuar treballant pel que creiem. Molt bé, moltes gràcies, Quim. Gràcies, Sílvia. Ara, abans d'acabar, si m'ho permets, Quim, li deixarem a en Roger per al·lusions, dirien a Sálvame, perquè faci una reflexió final. Bueno, al final, és que em quedeu bé, per això em connecto i no ho puc evitar, però Esteve, bàsicament la reflexió és profunda, eh? O sigui, fa anys, jo recordo dins del Partit Socialista, doncs, estant molt amb el Toni Comín, ens vam conèixer i vam debatre moltes coses en aquella època, que eren èpoques profundes en aquell partit, no? Han passat moltes coses. Però, i el compromís meu, per exemple, amb la llengua, el Cristian no us ho pot dir, que faig el programa de la FIEC, és molt gran. No tinc cap mena de... Inclús et diré, a mi no em fa por la independència, tot i que no hi crec. El que em fa por són altres coses i quin és el mecanisme que s'utilitza, quins mecanismes democràtics o aparentment democràtics o pseudodemocràtics s'utilitzen per arribar aquí, no? Perquè el procés, a part que no me l'ha cregut mai, sempre he cregut que era un engany, és una de les coses que em va apartar d'aquest moviment, no? Em penso que hi ha moltes altres coses darrere que ha servit com a cortina de fum. I això a vegades, en certs sectors ho diem molt i en certs sectors no ho diem tant. A vegades vivim amb closques, embolicades, amb bombolles, que ara està de moda dir les bombolles, que no ens fan veure el que hi ha fora de la nostra bombolla. Per això a vegades m'agrada molt estar aquí perquè sento coses que en altres debats no les sento. I això, la veritat és que m'enriqueix moltíssim. O almenys la sensació que em dona és que m'enriqueix moltíssim. Per això, de tant en tant, potser estaria a convidar algun que discrepem perquè podem entrar en més debat, no? Hi ha coses del procés que no em van agradar, no? Allò quan el senyor Puigdemont diu o referèndum, és a dir, no hi ha... O sigui, un referèndum per mi és un acord entre dues parts que estan en desacord, però abans hi ha un acord, i aquest acord es posa en votació. Si el referèndum de l'Estatut ja no va sortir bé, com volíem que sortís bé això? Si aquí ha perdut tothom. Dius, és que vam guanyar, el Cristian ara posava, no? Va ser una victòria. Escolta, hi ha un munt de represaliats, això no és cap victòria. Si algú no s'ha fet bé, l'autocrítica, bueno, jo no faig autocrítica, o sigui, faig crítica en general, tant d'una banda com l'altra, no? Perquè s'han fet coses malament a tot arreu. Què més? És que ara m'anava apuntant i al final, no ha de renunciar als principis, ni molt menys. Però sí que ha de ser, per almenys, quan està en política i quan està al poder executiu, com estan els governs, és una mica en ser pragmàtic, almenys ho veig des d'aquest punt de vista, i fer coses que siguin realitzables i no tinguin les conseqüències que ha tingut això. Això és la reflexió que em faig, no? O sigui, ser conscient del poder. Ara veiem personatges que estaven a dalt de tot i han caigut perquè es van passar del poder que tenien, no? I penso tant en el Pujol com en el Juan Carlos I. Si són gent que han tingut molt de poder en un moment donat, però que s'han passat de llestos. I aleshores ara tenen un problema molt greu, perquè l'han perdut, la credibilitat. I una mica amb la política catalana, jo alguna vegada sents diputats dels anys 90, dius que abans anàvem a fer el que fa Junts amb gent del PP. Diu, ara això no passa. I aquest tema és un dels temes que em preocupa, no? Com la política ha perdut aquest àmbit de debat i de consciència democràtica. Però bueno, això ja us ho deixo per vosaltres. Sí, en tot cas, ho podem deixar per l'off the record i podem anar una mica més a fondo perquè em sap greu pel convidat que ens ha tingut una paciència enorme. Cristian, si vols... Agrair-vos tot el que heu fet. Demanar-vos que continueu fent de portaveus de la situació, del que està succeint, que no deixem de lluitar perquè tot això, doncs, no és qüestió d'una setmana ni d'un mes ni d'un any, i que cal de continuar lluitant. I, escolta, que jo crec que, malgrat tot, és una lluita bonica, no? Una lluita per la llibertat d'un poble, per la llibertat d'un país. Jo crec que és de les coses més boniques a les quals hi podem participar. Jo, escolta, molt agraït a tota la tasca que esteu fent
més enllà de les discrepàncies, ja està bé que hi hagi gent que no pensi de la mateixa manera, jo crec la pluralitat també del país, també la vivim aquí, i, bueno, escolta'm, i sobretot molt agraït pel que heu fet, perquè quan vèiem les fotografies, jo recordo un recull de fotos de diferents catalans del món, doncs que no sé si és per l'1 de setembre o l'1 d'octubre, no sé, que vam rebre de diferents fotografies d'arreu del món, home, era bonic perquè era molt divers, era a molts indrets, i aquestes coses quan les vius a la presó doncs et donen força, per continuar i et donen sentit a la teva lluita. Per tant, moltíssimes gràcies i això de a la vostra disposició, i ara som nosaltres els qui us ajudarem i us, vaja, farem el que, tot allò que puguem fer i que estigui al nostre abast perquè, per ajudar-vos en la feina que esteu fent. Moltíssimes gràcies a tu, Joaquim. Ha estat un autèntic plaer, emocionant tenir-te aquí. Estic supercontent. I, bé, doncs es tracta de... Aquí és casa teva. I esperem sempre que vulguis. Bé, una gran abraçada i visca Catalunya. Moltes gràcies. Molt bé. Moltíssimes gràcies a tots. I ara continuem amb moltes gràcies. Ah, molt bé, molt bé. Després el toc de castellers. Jo us deixo perquè ja són 3:15 i hem d'anar a treballar. Bona nit i gràcies, Quim. Gràcies. Això va ser Punt de Trobada del projecte Casals en Xarxa, un programa dels tres casals de l'Equador. Casal Català de Guayaquil, Casal Català i dels Països Catalans de Quito, Casal Català de Cuenca. Retransmet Radio América Barcelona. Producción avi.telesonda.com. Desde Radio TV de Casal Català de Guayaquil.